Després de films com Joves i Negre a Buenos Aires, Ramon Térmens torna a les pantalles per a qüestionar temes tan universals com la intolerància i la impossibilitat de redempció. Reconèixer la nostra responsabilitat i assumir els nostres errors i no culpar els altres. Aquesta és, segons el director, l'essència de Catalunya, Uber Ales. Amb un punt provocador en el seu títol, el film mostra una actitud d'autocrítica en el seu contingut. La pel·lícula és això, és autocrítica, vull dir, s'ha d'entendre així, i crítiques el que estimes. O sigui, jo crec que en el fons la pel·lícula és quasi, potser sona una miqueta poètic, ara una mica lluïllac, però és com un acte d'amor en aquest sentit, perquè clar, tu dius, hosti, jo estimo això i jo vull que això sigui un lloc de convivència i que vagi bé, no? El film enllaça tres històries ambientades en un poblet de Lleida a l'actualitat i basades en fets reals. La primera, protagonitzada per Gonzalo Cunill, tracta d'un violador que torna a casa després de complir una condemna de 19 anys. L'expresidiari es trobarà amb la nova realitat del poble. El fenomen de la immigració relativament nou a Catalunya i un discurs polític xenòfob populista basat en la por i en la ignorància. La segona història, amb més pinzellades d'humor, parla sobre un immigrant subsaharià afectat per la crisi que trobarà feina a l'empresa del cobrador del frac català. El protagonista, interpretat per Babu Cham, haurà de vestir-se amb barretina i espardenyes i perseguir els morosos. Per últim, la tercera història, protagonitzada per el polifacètic Joel Joan, tracta d'una família adinerada que torna al seu xalet abans de temps i es troba amb un lladre d'origen kosovar, robant el seu interior. El pare de la família començarà una baralla amb l'immigrant i el matarà. De seguida serà jutjat entre assassí o justícia. En acabar la projecció, Ramon Térmens va encetar un col·loqui amb el públic en el que, tot i que va costar arrencar, van sorgir idees molt interessants. Des de felicitacions al director i visions generals del missatge del film a segones interpretacions d'algunes escenes. Es va parlar de com la diferència social té a veure amb els discursos xenòfobs. També es va generar un debat al voltant de quins són els valors que la societat actual ha de recuperar i què se n'ha fet dels drets humans i el respecte cap a les persones.